L'Escola de Camins és una escola que promou l'excel·lència entre els estudiants, t'obre la ment i t'enfoca cap a una carrera professional en l'àmbit tecnològic, internacional i pioner. Una de les grans avantatges d'estudiar enginyeria civil a l'Escola de Camins és l'oportunitat que et donen de poder participar en una estada de mobilitat internacional a una altra universitat arreu del món. I, segons la meva opinió, ha estat una de les experiències més enriquidores que he tingut al llarg d'aquests anys. La cooperació entre els alumnes, la dedicació constant del professorat i l'àmbit d'esforç i d'excel·lència que promou l'Escola de Camins han estat la base per mi per haver pogut ser seleccionada com a becària d'Obra Social La Caixa i així poder començar el màster en Hydraulic Engineering a la Universitat de TU Delft aquest setembre, amb molta il·lusió i motivació. Canals i ports ha de fer front a uns nous reptes, no? Primer seria el repte ambiental. Hem d'ajudar a fer aquesta transició energètica cap a energies més netes, ja sigui la marítima, aprofita l'energia del mar, l'eòlica, l'offshore o la hidràulica. Utilitzar el vehicle elèctric doncs, a les ciutats per desplaçaments curts, la pila d'hidrogen per fer desplaçaments a més llarga distància o bé, per exemple, darrerament, el gas natural liquat en els ports. El segon repte potser seria doncs, el tecnològic. Cada vegada hi ha més innovacions en els diferents camps de l'enginyeria civil. Sabem ja doncs, construir passarel·les de vianants no?, amb impressores 3D, som capaços doncs, de conduir un cotxe de forma autònoma, hi ha nous processos constructius, nous materials que donen moltes millors prestacions no?, a l'hora de construir, materials més lleugers, més econòmics. Per tant, hem de saber com introduïm tots aquests reptes, totes aquestes innovacions dins del món tradicional de l'enginyeria civil. El tercer punt, potser el tercer repte, seria l'ús de les tecnologies de la informació i comunicació. Avui en dia qualsevol usuari és un usuari connectat, connectat a les xarxes socials. I per tant, d'alguna forma, hem d'aprofitar tot aquest gran flux d'informació d'usuaris que estan utilitzant els diferents serveis en una ciutat com per millorar des del punt de vista de l'enginyeria, aquests serveis que oferim per garantir o per satisfer aquestes necessitats que els ciutadans ens demanen. L'últim punt seria el social. Hem de proveir serveis d'una forma equitativa a tots els ciutadans. Tots els ciutadans haurien de tenir un mínim d'accessibilitat en tots els territoris i hauríem d'adaptar aquestes infraestructures a les noves generacions d'usuaris, de ciutadans. Avui en dia tots parlem de la generació millennial, en què d'alguna forma s'oblida ja la típica possessió del vehicle i en canvi el que reclama és l'ús, no? Garantir l'ús del vehicle com podria ser en vehicles compartits, com seria el cas del leasing. No, no disposo d'un servei i no tinc en propietat doncs, el vehicle. Per tant, des del punt de vista de l'Escola de Camins, el que volem és formar enginyers pel futur.
After 3 years of bachelor's here at the Civil Engineering School of Barcelona, I was offered the possibility to go for a full year abroad at Imperial College of London. We go there with a great preparation, with a great set of skills that enables us to perform well in such an international and different environment with people with many, many different backgrounds all around the world.